fas anys, però quan me n'enterava ja havia passat i no tenia temps d'apuntar-me. I aquest any ja m'hi he apuntat abans per poder estar aquí, perquè he passat un càncer i vull col·laborar. És com molta alegria perquè tota la gent col·labora amb la causa de la dona i fer-ho amb la meva mare i la meva àvia, doncs és molt, molt... No sé, no ho puc explicar, és molt feliç. Ens queden un 20% de dones que es queden pel camí. No ens ho podem permetre. 25.000 dones corren avui per dir no podem permetre'ns 20% de dones que encara no arribin a superar la malaltia, no? La veritat que és molt maca pel sentit que té la cursa, per la quantitat de gent i de participants, per aquesta marea rosa. I l'únic que al final ha estat una mica duret, perquè la pujadeta del final és una mica de patiment en comparació amb el que estan patint elles. Per tant, res, es fa l'esforç i ja està.